Ara diu, peu dret a l'os. Els dos peus aquí i la mà dreta allà. Ah, no arribes, Com es diu? Canal taula. Què posa? Molt bé, quin és? I el picot negre. I aquí hi ha una mica de berenador, barbacoes, taules, molta ombra per descansar. I nosaltres ens hem portat la nostra hamaca per fer una pausa. Hi ha puntets?